Doncs aquí estem, un minut, amb la Mariona, com dèiem, la guanyadora de la primera edició d'Eufòria. A més, Mariona, no has estat mai en aquesta zona de perill que diu el Covino tantes vegades i que, a més, semblava que ho digués des d'aquí disfrutant. Per tant, tu ja has estat favorita, com qui diu, una mica des del primer dia. Ho has sentit així? Ho has notat així una mica, tu? No ben bé. No? O sigui, no ho he viscut com un favoritisme o com pensar que era favorita, sinó com que aquesta setmana he treballat, la feina ha donat els seus fruits, estic contentíssima perquè segueixo una setmana més, canvi de xip i setmana nova. No et donava temps de fer més reflexions sobre el tema, la veritat. I també he intentat ignorar tot aquest tema de preferències, favoritismes, com estava anant en general, saps? És que a més ha sigut una matxacada tremenda, perquè si no m'equivoco, divendres fèieu el programa, dissabte fèieu festa, però diumenge ja començàveu, no? Exacte. Cançons, tot. Exacte. Diumenge, les primeres setmanes, com que eren més, fèiem tot el dia sencer, i llavors eren totes les tardes de la setmana, dilluns i dimarts assajos de veus, bueno, diumenge era tot, et donaven la cançó, començaves a preparar veus perquè a sobre havies de fer els cors dels teus companys. La teva cançó, si tenies coreo, dilluns es feia interpretació i coreo, dimarts es feien veus i coreo, dimecres assajos a plató, dijous assajos a plató, divendres gala. I a vegades acabaves l'assaig a plató, com que molts números es muntaven directament a plató per temes d'escenografia i tal, veies com era el número, potser era dijous a les 9 de la nit, i d'aquí 24 hores tinc una gala, i era arribar a casa a les 10-11 i posar-te a repassar el número perquè havia de sortir. I tot això, a més, tu estàs estudiant a la universitat, no? Què estàs fent? Jo estic fent logopèdia. Logopèdia. I ara, a més, entenc que deus estar amb exàmens, o no? Vaig acabar dimarts. Vaig acabar dimarts. Exàmens, final, aquí, la gala, tot de cop. Tot de cop. Vaig pensar, o sigui, l'últim... Bueno, vaig tenir la sort que la universitat va ser flexible en quant als horaris i em va deixar espaiar-me una mica més els exàmens perquè, si no, no em donava per aprovar. I quan hi vaig caure vaig dir que no pot ser que l'últim examen sigui la setmana de la final d'Eufòria. I sí. I sí. Sí. Escolta'm una cosa. Si no haguessis guanyat tu qui creus que hagués hagut de guanyar? Va, mullat. És punyetera la pregunta, ja ho sé, és molt punyetera perquè te'ls estimes molt a tots i sou molt col·legues i tal, però allò, diguessis, escolta'm, ara he sigut jo la guanyadora, jo crec que, sí, Amanda, jo sóc la guanyadora, per mi, doncs jo si hagués hagut de votar i la Mariona no hagués estat concursant, qui creus que hagués hagut de guanyar? Mira, jo des del primer dia una persona amb la que em vaig fixar i va ser com, bum, va ser el Pedro. Jo pensava que era un fort rival en quant a guanyar i després també em va passar amb la Núria. Però tu vas veient l'evolució i, per exemple, el Triquell, aquestes últimes gales, ets mereixedor també de guanyar perquè és increïble el que és capaç de fer amb qualsevol cançó que li dones. Llavors, realment, sí, però la sensació que vaig tenir el primer dia va ser quina veu que té el Pedro. Sí. Te'n recordes del primer dia del càsting? Sí. Queda lluny? Queda molt lluny i fa 5 mesos. Fa 5 mesos? Sí? Això era finals de desembre. Finals de desembre. Crec. I vaig anar amb una amiga meva, una de les meves millors amigues, que ella més cantautora. De fet, crec que va sortir ahir a la gala, no? Darrere un piano o alguna cosa així. Sí, ella és cantautora i vam decidir presentar-nos-hi les dues i vam anar, i et prometo que estàvem a la fila, no havíem ni entrat i em fa, tia, tinc com un pressentiment. Tu guanyes aquest programa. Què dius? T'ho juro. Tu guanyes aquest programa. I fa, estàs de conya? I em fa, no. I fa, no t'ho estic dient de broma, en plan... Tenia alguna cosa i jo, bueno, no, òbviament en aquell moment no vaig fer gaire cas, no? Però ell m'ho va tornar a repetir, o sigui, com, ostres, noia. I aquell dia jo estava com... Recordo que repassava la cançó mentalment, que no se m'oblidi la lletra, i vaig estar molt contenta perquè vaig entrar a la sala, estava supernerviosa, vaig cantar mig pont de la cançó i el Dani em va dir, bueno, ens veiem a la segona fase. I en aquell moment ja va ser... T'esperaves
que es convertís en l'exitàs en què s'ha convertit Eufòria? Perquè, clar, talent shows n'hi ha molts, no? De cantants n'havíem vist. Aquest es feia per primera vegada a Catalunya, vosaltres éreu els primers. Tu t'esperaves que es convertiria en el fenomen que s'ha convertit? Jo m'esperava que tindria èxit. Sí. Sí. Jo els deia als meus amics, ja veureu que això petarà fort. Però no m'esperava l'èxit que ha tingut, o sigui, lo fort que ho ha petat. Perquè jo veia un format superdiferent que a Catalunya encara no s'havia fet. Ens veia nosaltres i deia, és que tal com som aquestes 16 persones, calarem molt fort en els cors de la gent. I mira, així va ser i és una fantasia. Clar, el càsting ha estat molt potent, a més, no? Un càsting molt potent. Com portes... Clar, una diferència és que vosaltres, per exemple, anàveu a dormir a casa. No heu conviscut moltes hores junts, diguéssim, però després anàveu a casa, teníeu accés al que es deia de vosaltres, als mitjans... Tot això ha sigut més fàcil de portar-ho perquè ja sabíeu què estava passant a fora o ha distorsionat moltes vegades el dia a dia? Jo crec que ni una cosa ni l'altra. Jo crec que ha sigut gris. Ha estat gris, al mig? Ha estat gris, perquè jo crec que la part bona és que jo, personalment, si ens haguessin tancat, crec que no ho hagués gestionat com ho he gestionat. I a l'altra part, perquè és com, bueno, en l'altra part és com que si estàs exposat a veure el que diuen de tu, hi ha risc de que algun dia caiguis, t'ho miris i no estiguis en bon dia i allò t'arruïni la setmana sencera. I potser és un tuit, no? Llavors aquí està en cadascú. Hi ha gent que diu que sí que preferiria haver estat tancat, hi ha gent que diu que no, però jo crec que hi ha hagut jo crec que el hàndicap ha estat que nosaltres teníem accés a les xarxes, no? I aquí cadascú, una de les coses que hem après ha estat a confiar més en nosaltres, a no fer cas del que es digui a xarxes, a tenir l'autocontrol de no mirar-ho, perquè és molt temptador. Home, i tant. És molt temptador. I que important que el que passa i el que es diu a les xarxes socials no t'afecti ni mentalment ni amb la teva manera de creure de com fas la teva feina, no? Que això és un aprenentatge terrible. Difícil, sí. I controlar-te i no mirar-t'ho, no? També. Tu has portat bé això? A setmanes. Hi ha hagut, per exemple, la setmana del Crazy in Love, que va ser Gala 9, hi havia, per exemple, l'anterior jo no havia tingut la necessitat de mirar què deien de mi a les xarxes, però aquella setmana, com que per mi era un repte tan nou, que jo estava tan orgullosa, i era com, també tinc ganes que el públic se senti orgullós i que senti com aquesta mateixa satisfacció que estic sentint jo. I vaig fer l'error de mirar-ho, i no. Va ser un error, sí? Sí, va ser un error, perquè, bueno, la gent no em coneix tampoc, no sap quin és el meu background i a vegades es comenta sense tenir-ne ni idea. Aquella sensació que tothom sap de tu. Exacte. Quan no en tenen ni idea, no? Una mica. Escolta, has cantat cançons del Llac, de la Céline Dion, de Beyoncé, de Cher, de Mecano. En quina t'has sentit allò especialment còmode? Tens un record molt especial d'una actuació que hagis fet? O quina t'hagués agradat fer i al final no hi va haver la possibilitat de fer-la? Mira, tinc per mi una de les meves actuacions que millor m'ho vaig passar i el gaudi que vaig viure va ser I Drove All Night, la de la Céline Dion, perquè era una cançó que jo des de petita cantava a la meva habitació, que en aquell moment que m'ho van dir va ser com uau, vale, és una cançó que jo considerava que era molt difícil per mi, que quan començava a cantar la intentava cantar i no la podia cantar perquè anava apretada o perquè em quedava sense aire, i veure en aquell moment que la podia fer còmoda i la podia fer bé i que a sobre m'ho podia passar bé dalt de l'escenari, aquella sensació és increïble. I després a nivell personal i emocional, la Gala 1, l'actuació de la Gala 1 del T'estimo està guardadeta en un calaix. Escolta'm, i ara què? Perquè, clar, passa una cosa que és que mentre esteu en la voràgina del programa de televisió, no? Hosti, estàs com una mica en una bombolla i tot és... I ara, de cop i volta, a vegades pot venir com... Tot i que tu has guanyat i tens el contracte, tens la cançó d'estiu amb el Miqui Núñez... Com tu mires el que et ve a partir d'ara? Com ho afrontes? Perquè tu ja havies fet músiques ahir, tu tenies aquest grup i havies fet EPs i tot això, però ara què?
Clar, jo fins ara era tot super autoproduït, vaig al meu ritme, no? El que vull fer ho faig, el que no vull fer no ho faig. Però a la vegada no tenia aquest altaveu que tinc ara, que tan necessari és pels artistes, almenys anar una mica més ràpid, no? És com agafar la cinta dels aeroports a més d'anar caminant. I ara mateix jo ho encaro amb molt de respecte des del tinc ganes de fer feina, tinc ganes de treure música, tinc moltes ganes de fer concerts i vaig cap aquí. És que al cap i a la fi és a treballar i a obrir-me també noves portes i nous reptes, perquè amb Eufòria he tingut la sort de veure que puc fer més coses de les que em pensava i això ara crec que em jugarà a favor també a l'hora de fer música. És a dir, entenc que el programa ha servit també per ensenyar una faceta teva que desconeixies, no? És a dir, potser no t'haguessis mai pensat que faries de Beyoncé. Exacte, totalment. I ara és un camí a recórrer, potser, també, no? Totalment. O sigui, he descobert que jo soc una persona que li costava sortir de la zona de confort, em costava molt prendre riscos, i Eufòria et força a sortir de la zona de confort, i això, ho vaig dir, que et fa créixer com a persona i com a artista, i és una de les millors coses que et poden passar i de les que m'emporto del programa. Heu fet pinya entre tots? Hem fet molta pinya. Com es diu el vostre grup de WhatsApp? Ho puc saber o no? Teniu grup de WhatsApp o no? Sí, tenim un al 16, crec que es diu Eufòria. Ja està. Eufòria i una rodoneta lila. Sí, ja està. Després teníem un dels 90 o 40 que érem al càsting. Què dius ara? Sí, un grup grandiós, que crec que també es diu Eufòria, Eufòrics i Eufòriques, alguna cosa així. Soc molt dolenta a recordar, però sí, tenim un grup al 16. Heu fet una bona família, diguéssim. Hem fet una família molt xula. Bueno, escolta'm, t'atreveixes amb aquests que hi ha allà, no? I tant. Ara ja? Ahir ja vas fer de jurat, eh? Ahir vaig fer de jurat. O sigui que ara seuràs al meu costat, anem cap allà. Mariona?